Durant aquests dies i fins al mes de febrer, la sala d'exposicions d'Olot, sala 15, fa un recull del que és la Festa Popular Catalana, una de les principals manifestacions cíviques de la població, una manifestació que constitueix el marc idoni per expressar la catalanitat a l'espai públic. En aquesta exposició, es dona a conèixer l'antiguitat i la pregonesa del fenomen festiu, no tant des de l'òptica d'estudi antropològic o etnològic, sinó des del punt de vista de la sociologia i de la política, entenent la política com la participació de les persones en els afers ciutadans. Alhora s'hi mostra com la festa omple el temps d'oci cultural de la societat i serveix per fomentar les relacions entre les persones i amb el medi que les envolta. Coneixerem els orígens de la festa i la seva evolució en el temps, la festa vella, marcada pel ritme de les feines del camp, que va donar pas a la festa nova, consolidada a principis del segle XX, la qual havia incorporat les novetats arribades amb les grans exposicions industrials. Després del franquisme, amb la progressiva recuperació de l'espai públic, es va anar configurant la novíssima festa catalana del segle XXI. També hi trobarem un recull d'objectes que relacionen l'art amb la festa, el joc i la celebració.